gust d'haver estat aquí. Ja saps, és un d'aquests llocs que no et pots perdre. No n'hi ha prou en passar per davant. Pensava veure-la només per fora, però no sé com explicar-ho. Entres i de sobte el temps s'atura. Cada moment és inspirador. Tant de bo fossis aquí. T'emocionaries amb cada detall. Podríem explorar junts cada racó. És una casa tan especial que sembla que estigui viva. Viatges en el temps. Entres en una altra dimensió. Al·lucinaries amb les formes, amb els colors, amb la llum. Realment, aquest és el meu lloc. És com si sempre hagués estat aquí, esperant-me. Un món fascinant per descobrir i gaudir. La casa Batlló és màgica. Espero que aviat puguem veure-la junts.